Em dic Lucía, tinc 11 anys i vaig a primer de l'ESO B. Em dic Pau Moreno i vinc de la classe de primer ESO A. Em dic Alba, tinc 16 anys, estudio a l'Institut Ramon Turró i Darder a Malgrat de Mar i faig estètica i bellesa. Em dic Erika i soc de primer ESO A. Em dic Sara i vaig a quarta. Em dic Asma i soc de primera ESO A. Em dic Paula i vaig a primer ESO. Em dic Yolanda i vaig a la classe de quarta. M'agradaria formar part del Consell Escolar perquè m'agrada representar a l'escola, portar bones idees i tenir bona connexió entre tots. Us llegiré ara per què vull formar part del Consell Escolar. M'agradaria representar-vos a tots vosaltres en el Consell Escolar perquè els alumnes també hem d'escollir i opinar, no només els profes. No ens hem de quedar callats, hem de parlar i dir el que pensem i el que volem. Gràcies a això podem canviar un ambient escolar sostenible i ecològic. Moltes gràcies. Em presento per poder donar noves idees al centre i que el centre sigui un espai millor per tothom. Com soc la delegada de la meva classe, m'agradaria formar part del Consell Escolar perquè jo crec que podria ajudar els meus companys i companyes i ho podria fer bé. Jo em vull presentar perquè crec que puc ajudar en aquest centre amb les meves idees i ajudaré en tot el que pugui. Doncs jo m'he presentat al Consell Escolar perquè està bé que hi hagi una representant de cicles i crec que puc donar una nova iniciativa i noves idees a l'institut. Em presento a les eleccions al Consell Escolar perquè vull representar l'institut i penso que entre tots podem tenir bones idees per conviure millor i tenir un institut més ecològic. Vull formar part del Consell Escolar per poder representar aquest institut i poder fer canvis positius i activitats més dinàmiques. Moltes gràcies.